gran esdeveniment té uns ingredients bàsics i aquesta nit del motor els té. Per començar, un escenari espectacular. També uns presentadors de luxe. I uns convidats disposats a viure emocions fortes. Hola, repassant el guió, no? Una miqueta de repàs de guió. Estàs espectacular, eh? Estic nerviosa. Bé, no cal, Posem-nos seriosos. Què podrem veure en aquesta gala? Ai, perdó, en aquesta nit del motor. Gala no es pot dir. Gala no es pot dir, ho sabia, però és que no. No és que no es pugui dir, és que no és una gala, perquè la gala la gent ho associa amb la catifa vermella, els vestits llargs, els smokings. Escolta, els que treballem tot l'any en motor, treballem en els circuits, en l'off-road, ens enfanguem. Veurem, doncs, tot el passat, el present i el futur del motor d'aquest país. I bé, esperem que surti bé, amics. Home, el millor que m'ha passat, a part de lluitar pel títol mundial que al final es va aconseguir el 99, sobretot les victòries de casa, no? Són molt especials perquè, clar, guanyar un circuit com és el Montmeló, que tens l'afició de casa, que és una afició que, a més que és la millor del món, és fantàstic. En aquestes transmissions encara sents el coquet aquest de córrer? No, ja m'ha passat. Ja l'hem cremat ara ja. Sí? Sí, totalment. A mi m'agradaria ser campió del món com tots els pilots, però... Fiques molt alt, eh? Sí, bueno, és que si no tens aquest objectiu ja... Jo penso que a tot pilot li agradaria ser campió del món. Mira aquella moto d'allà, saps de qui és? Sí, el Dani. Quin seria el teu ídol dels pilots actuals? No n'hi ha cap més especial, però un dels que m'agrada més és el Dani. El Rossi també es un molt gran pilot. ¿Qué has de tenir per guanyar una GP? La verdad es que es complicado conseguir el campeonato del mundo y ser campeón del mundo con pilotos de la talla de los que han quedado delante de mí, por ejemplo, ¿no? de Valentino Rossi, de Pedrosa y de Stoner. Muy complicado batirles, son los mejores pilotos del planeta y no es fácil. Yo empecé en el 83 per tant, més de y 20. me retiré en el 2002. Gairebé Justo 20 anys. 20 anys també. Doncs Luis Moya també té 20 anys en el món del motor. I què és el millor que t'ha passat en aquest temps? Sin lugar a dudas, los dos campeonatos del mundo que gané con Carlos, ¿no? Y la magnífica relación que tuve con él, que mantengo, y todo lo que he conocido, ¿no? Porque los rallies enseñan muchas cosas, aparte no solo ya competir y no competir, sino viajar, ¿no? Dimos 15 años, estuve dando la vuelta al mundo, así que aprendí muchas cosas, me lo pasé muy bien. Motor a fons per mi m'ha marcat tota una joventut, no? El veies de petit? I tant, fa molts anys, no? I bé, i ara intento formar-ne part i aportant el meu granet de sorra, no? I m'encantaria doncs, guanyar molts Dakars, però és una carrera molt complicada i pot passar de tot. Però bé, esperem que aquest any poder repetir l'èxit, no? Penso que personalment el moment que recordo més és el meu debut al Dakar. En general, jo crec que ara últimament tot el que més em ve a la memòria és el primer gran premi que va guanyar el Campionat del món de Fórmula 1 l'Alonso. A vostè li hagués agradat viure el present o es queda amb el seu passat? Jo la veritat és que estic encantat. Vaig fer 2 temporades molt maques, en el 88 i en el 89. Va ser una època que vaig disfrutar molt. En el motor a fons ja era un programa que en aquella època ja funcionava força bé. El maco és que amb tots aquests anys encara estem aquí i s'està informant no només de la Fórmula 1 sinó de totes les especialitats del motor. Que no té cap ni peus i ens deix tenir el que teníem ahir. Que boig el món que no vol aconseguir per fi esborrar del mapa aquelles coses... Després d'una nit intensa, el millor és buscar un moment de tranquil·litat i amb qui millor que amb la Laia Ferrer. Laia? Jo ja estic tranquil·la, per tant, sí, és un bon moment ara. Doncs brindem en aquest moment per acomiadar aquest reportatge pel motor a fons. Salut!